L'hauríem de mirar per algú altre amb un mòbil.
Hernani és un partit que jugant a casa hem de guanyar sempre i ara mateix que només tenen 3 partits per entrar a playoff és importantíssim guanyar i si possible fer 5 punts per allà assegurar-nos el lloc al playoff i entrar als pròxims partits amb més tranquil. Volem jugar en casa, és un partit important per als 5 punts de cara a les semis i bueno, també per a voler recuperar les sensacions esto después de un partido bastante malo. Estamos falta muy pocos partidos para los playoffs, que bueno, primero es un partido en casa, no conozco las condiciones climáticas, pero ahí fue bastante duro, un partido muy duro y tenemos que ganar primero y
Thank you.